què tal? Com estan? Benvingudes i benvinguts un dia més així, a l'oratge d'11TV. Dimecres sembla, de moment, que ens ha dut la tranquil·litat i és que el vent ha deixat de bufar amb tanta intensitat. Avui començàvem l'oratge amb aquesta imatge que ens arribava de la posta de sol d'ahir dimarts, un cel ple de colors i llum que feien de l'amagada del sol un paisatge únic i entranyable. Anem ja amb la previsió per a demà dijous, i és que a València els cels estaran totalment despejats, el vent bufarà, fluix variable i en general temperatures estables. La mínima s'enregistrarà amb 4 graus a Requena. A Castelló els cels també despejats i temperatures en lleuger descens, vent fluix variable i en general també estabilitat completa, i és que la mínima s'enregistrarà a Morella amb 2 graus. A Alacant, cels amb núvols alts i temperatures mínimes en xicotet descens, però no tant com ahir. El vent també bufarà, però menys fort que ahir, i la mínima s'enregistrarà a Orihuela amb 6 graus. De moment sembla que l'estabilitat torna a les nostres temperatures, i és que si ahir patíem una baixada considerable de les temperatures, avui tornem a pujar una mica, inclús arribant als 19 graus a València aquest migdia. Cels despejats que ens deixen veure paisatges com aquest, on podem gaudir dels taronxers de l'Horta Nord, una imatge que ens arribava avui també, enviada per la nostra telespectadora Elisa Sala. I bé, avui ens despedim amb un vídeo d'un esport que, encara que sembla molt d'estiu, també es practica ara a l'hivern, i és que sobretot amb els dies que hem tingut de vent es practica molt considerablement, i aquest esport és el surf. Així que jo vos recorde que podeu enviar els vostres vídeos, les vostres imatges, al correu informatiu @11tv.tv o via xarxes socials, Facebook o Twitter, amb el hashtag oratge.cb. Jo els espero demà, sí, a la mateixa hora, a l'oratge d'11TV.